Vamos a ver, Osvar, estem molt contents d'estar aquí, el Ferran i jo, amb tots vosaltres. Nosaltres ara tampoc no us preguntarem els noms, però vull dir que estem contents d'estar aquí i poder presentar unes quantes cançons amb aquest festival que també us esteu treballant tots plegats, tant a Vila de Cassà com els del Canto, i molt bé. Avui seran un seguit de cançons, com diu el títol de l'espectacle, que són cançons aspres i de mala petja, que això en principi és la definició de garrotxa, doncs seran totes cançons garrotxines, pan més, pan menys, perquè és així. Començarem d'entrada, retén una mica de memòria i d'homenatge al Joan, que es va morir fa una setmana, amb qui vam començar. Ell em va trucar, deu fer 10 anys o 12, i diu: Jaume, que hi ha un home aquí a les Planes d'Hostoles que sap moltes cançons, aviam si vens aquí i el graves. Això no s'hi anem, i vam quedar aquí a la sortida de l'autopista, aquí a Salt, en un lloc que està prohibit aparcar. I aparca aquí, vale, vaig aparcar allà. I llavors amb el seu cotxe vam anar a les Planes, i llavors vam entrar a la caseta, o la casorra, la caseta, ja bé, que és per mi, menjant una mica de cap i pota, ventresca, o galtes, ja. Doncs hi havia en Siset, que es va cantar una sèrie de cançons. El Siset era... Bueno, el Siset devia morir, deu fer un parell d'anys, i no sé si ja tenia 95 anys o així. I era un home encantador, sabia moltes cançons, i deia que a ell li hagués agradat ser cantador. Cantant d'orquestra. Diu, però a casa no em van deixar, i havia de treballar. I cantava molt bé. Bueno, doncs ara, en memòria d'aquests dos, de tots dos, doncs cantarem alguna cançoneta d'aquestes. La primera, començarem, són dues cançons, una mica destroyers. Perquè la primera és a la Rambla de Girona. I us dic la primera estrofa, diu: a la Rambla de Girona una polla rossellà, tots els joves l'han xalada perquè no pugui volar. O sigui, això no és per senyalar ningú. Però, esclar, hi ha una noia que se'n surt dels esquemes, tots els joves l'han xalada perquè no pugui volar. Doncs, apa, aquesta. La Rambla de Girona i una polla rossellà, tots els joves l'enxalada perquè no pugui volar. Tots els joves l'enxalada perquè no pugui volar. I ella al vespre, quan arriba, agafa llum i se va al llit. Prompte hi va la seva mare: nena, què t'ha succeït? Prompte hi va la seva mare: nena, què t'ha succeït? Ai, mare, la meva mare, no us ho goso d'explicar. Jo promès pedat carbassa, ja no m'hi puc casar. Jo promès pedat carbassa, ja no m'hi puc casar. Ai, filla, la meva filla, i ara t'ha vingut la sort. Dintre 7 o 15 dies trobaràs altres xicots. Dintre 7 o 15 dies trobaràs altres xicots. Pensava trobar un penco, vaig trobar-me un pescador,
que em fa veure l'aigua fresca tot el temps fa la calor. Que em fa veure l'aigua fresca tot el temps fa la calor. Si en sóc negre ho fa el pebre, si en sóc groga ho fa el safrà. Si en sóc blanca la farina i si no em vols deixa'm estar. Si sóc blanca la farina i si em vols deixa'm estar. La cara de pomes agres de taronja sense suc. La cara que Déu m'ha dada no l'amago per ningú. La cara que Déu m'ha dada no l'amago per ningú. Tots els joves l'enxalada, que no pugui votar. Tots els joves l'enxalada, perquè no pugui votar.